Ivan. Hola. Hola, ¿qué tal? Aquí estem. Una pregunta, a tu et deixa entrar directament? És que em surt que t'he de convidar jo. No em deixa quan... Sol·licites. Quan una persona vol entrar al directe, quan entres, te dona l'opció de sol·licitar per entrar. Llavors jo Vale, sol·licito i tu has d'acceptar. vale. Vale. Doncs res, avui parlarem sobre la història en termes generals i, com no, que fer-ho amb un historiador. Així que, bueno, les preguntes que tinc són bastant bàsiques. Espero que tu segueixis una mica més al fil. Així que, si no tens res a afegir, quan vulguis, comencem. Quan vulguis tu. Vale, Tu ets la mestra de cerimònies. la primera és què és la història, a amplios rasgos. Val, què és la història? Bé, això és realment, encara que no ho sembli, és com aquelles preguntes, què és la filosofia? O tenen una difícil contestació. Podríem definir-la, agafar qualsevol definició, qualsevol diccionari, però què és la història? És allò que ha succeït en el passat de la humanitat. Vull dir, la història és passat. Val? Això és evident. Però ben bé la història hem d'entendre que és una ciència, val? Que bueno, ben bé seria la historiografia, però que estudia la vida dels éssers humans, les seves estructures socials i tot això, des de la seva aparició, en l'aparició dels primers homos, no? Podríem dir, malgrat que això normalment se li diu prehistòria, fins a l'actualitat. Normalment sempre centrem la història des del moment de l'aparició de l'escriptura, val? Perquè és quan comencem a tenir evidències documentals d'allò que feien els éssers humans en el passat, fins, bueno, podem entrar fins a fa 20 anys, 30 anys, fins i tot fins fa 10 anys, que és el que es diu, s'anomena com a història actual, val? Ben bé, això ho podríem definir com a història, però bé, la història és, també és una eina important, ha sigut una eina política, que ja ho hem parlat, vaig sortir a la nit política, el programa Cerdanyola Ràdio, explicant, no?, la vessant de l'ús polític de la història, la història és justificativa, també se fa servir, no, cal, no vol dir que ho sigui, es fa servir com a, per justificar certes actituds dels governants, certes actituds de la gent. No? Llavors, engloba, és una definició molt àmplia. I que igualment pot estar sentint alguna altra persona que hagi estudiat història o que es vulgui dir historiador, que bé, perdona, és que està la gata jugant i no s'està sentint. Que bé, vull dir que evidentment pugui donar una definició millor de la que dono jo, però a trets generals això seria la història. Vale. I ara també t'anava a preguntar a quin ús se li dona, però ara que has parlat una mica de la història, m'ha sorgit una pregunta i és, realment es considera història a tot, bueno, tota l'activitat humana d'un passat? O hi ha una, o sigui, es restringeix d'alguna manera? Generalment no. I de fet, se pot istul... o sigui, fer història d'algo se li diu historiar. I se pot historiar un munt de coses. Vull dir, tu pots fer des d'una història més genèrica dels estats o de la societat occidental, d'Europa, d'Àsia, el marc mental que agafis, és igual. O reduir-lo a una història dels llibres, una història de les cadires. Val? Però Vale. sí que és evident que n'hi ha una part que la penso jo, i això ja és des del meu punt de vista, que la història ha de ser útil. Vull dir, ho és, d'entrada ho és, però allò que és història ha de tindre alguna utilitat per a la societat, vull dir, alguna utilitat social, Sí. d'acord? No, no és una utilitat no, particular tampoc, no es pot fer servir el que comentava per justificar. Llavors, tècnicament sí, es pot fer història de tot allò que es vulgui fer, sobre que es vulgui replantejar sobre el passat, val? Malgrat que a vegades no es pot fer, perquè n'hi ha mancances documentals, n'hi ha buits documentals i fins i tot arqueològics que no ens permeten historiar del tot o arribar a entendre el passat, perquè l'objectiu últim de la història és poder entendre o conèixer les societats, com s'estructuraven, com evolucionaven o fins a quin punt van arribar allò en un moment donat del temps, però en el passat. Vale. Bueno, ja ho has contestat una mica, però la pregunta aquesta de quin ús se li dona a la història...
L'he contestat una mica, vull dir, evidentment l'ús hauria de ser un ús social, vull dir, sense servir a cap pretext polític, pretext ideològic, val? Simplement que ens ajudi a entendre avui on som, d'on venim, d'on provenim, val? Perquè hi ha processos històrics, evidentment són tancats, però aquests processos van portar a la societat a un altre lloc i d'aquest lloc estem avui, vull dir, la societat de l'estat espanyol va tindre un segle XIX, que evidentment aquest procés històric ja és tancat, però allò va desembocar per diverses raons al final en una guerra civil i finalment en una dictadura que està marcant i que ha marcat, evidentment, i que marca els últims 40 anys de la història de l'estat espanyol, val? En tots els sentits. Però llavors la història hauria de fer-nos entendre on som. Vull dir, els historiadors parlem del passat, però per entendre on som. I a vegades, si està bé fer-ho, intentar comprendre cap a on podríem anar. Evidentment, tot i que, per exemple, n'hi ha gent que ho fa, i no són historiadors, normalment li agrada, els economistes, l'última dècada, li s'ha agradat molt, nosaltres, jo no puc, cap historiador pot, ningú pot preveir el futur. Val? Els historiadors ens pregunten una mica, no? Ara amb la crisi del Covid, una crisi sanitària, etcètera, etcètera, n'hi ha hagut tota la comparació amb la grip espanyola de 1918, val? Malgrat que no es pot fer aquesta comparació de cap forma, és molt, molt complicada, ens demanen, no, si podem preveir què passarà després d'aquesta crisi basant-nos en què ha passat amb altres crisis similars en el passat. Evidentment, no podem fer-ho, vull dir, no som adivins. No sabem, no tinc una... Jo soc historiador, no tinc una bola de cristal aquí sobre el futur, però ni l'historiador, ni l'economista, ni el politòlogo, no la tenen. Podem analitzar el que està fent succeint ara. Podem fer unes previsions, però evidentment no. Continuant, la història, un dels altres problemes que té, és que ha tingut un ús polític per defensar certes ideologies, val? En molts casos el que s'ha fet és el que coneixem com a pseudohistòria, sí. Val? Que és, no és, la pseudohistòria no és ciència, val? Perquè la història és una ciència. I això ho hem de tindre molt clar. La història és una ciència. Per què? Perquè fa servir el mètode científic per arribar a les conclusions. Els historiadors ens plantegem hipòtesis que intentem contrarrestar amb proves. Quines són les proves? Proves documentals, arqueològiques, etcètera, etcètera. Intentem demostrar una hipòtesi o no, o simplement no es pot demostrar aquella hipòtesi que plantegem. Com fa qualsevol ciència experimental, d'acord? Totes les ciències socials. Evidentment, parlem d'això, entrem en aquest àmbit de la pseudohistòria que tampoc vull endinsar-me. Però la història s'ha fet servir també per justificar l'existència de les nacions i també tota la ideologia, que el nacionalisme al final és la ideologia que sosté la nació, això no ho hem de separar mai, val? Perquè a vegades trastoquem aquest terme de que ets un nacionalista, i què vol dir ser un nacionalista? Estar a favor d'una nació, val? I del nacionalisme, que és la ideologia que la sosté. Mm-hmm. Vull dir, és dolent, és bo, no vaig a fer aquesta solució moral ara mateix, evidentment. No soc filòsof, això ja si de cas truco al meu amic Alger, que és filòsof, i li demanem. Però evidentment la història s'ha fet servir per justificar moltes coses i moltes actituds. Vull dir, entrant sense anar més lluny als mateixos nazis. Vull dir, havia una justificació envers d'una història d'Alemanya, d'un passat, no? D'aquests germans del passat, de la raça ària, endinsant-se. Justifiquen servir la història per justificar els seus plans de futur o com volien aquesta Alemanya, però també el franquisme ho farà. Val? Però és que després la transició també ho fa. Avui tenim, no, tota aquesta gent que està a favor, que continua estant a favor de la monarquia i que diuen que històricament Espanya ha sigut una monarquia. Val? Al final és com dir, és que per tradició, no, pues com sempre s'ha fet així, és com tu a casa cuines el pou de cassola, vull dir, menja cassolada, faves o de cigrons, no? A casa es fa d'alguna forma. Yeah. Tu un dia te'n vas a viure a fora, trobes una altra forma de fer-ho, retornes a casa i dius, bueno, però es pot fer així d'una altra forma, i t'argumenten, no es pot fer perquè aquí sempre s'ha fet així i no anem a cap. I això també és una mica la típica dita que se us diu als historiadors, de que la història és un bucle o que és un cicle, bueno, això també es sol dir, no? Sí, es sol dir que la història no és cíclica, vull dir, les societats canvien, els contextos canvien,
el progrés, la tecnologia canvia, el coneixement de la pròpia societat canvia, vull dir, coneixement que canvia perquè o el perd o el guanya, vull dir, segons en quins moments de la història. Llavors, normalment sempre hi ha una acumulació de coneixement, d'acord? És difícil perdre'l. Una altra cosa és en mans de qui estigui durant un context d'aquest coneixement, però sempre hi ha. Evidentment, no és cíclica. Sí, és cert que a vegades ens sembla que sí, vull dir, avui ho estem veient amb això que anomenem extrema dreta i a vegades, hòstia, el feixisme... Podem parlar de no feixisme? Jo soc partidari de parlar d'un concepte com neofeixisme, és a dir, un element del feixisme que es torna a donar ara però es dona sota un altre context, sota una altra circumstància, sota una societat completament diferent. D'acord? Completament diferent. La història no és cíclica. Vull dir, si no, l'imperi romà era tornat. Va tornar? No. Els intents de reconstrucció d'un concepte d'imperi romà, d'aquesta idea en l'edat mitjana, van acabar en fracàs. I el que més a prop va estar va ser pocs segles després, que va ser Carlemany. Va arribar a fer l'imperi carolingui, però què va passar a la mort de Carlemany? Que allò va quedar dividit entre els seus fills, entre els regnes. Entre regnes que donaran joc a Alemanya, al Sacre Imperi Romà, que anirà evolucionant amb el seu camí. Fins que al segle XIX tindrem aquesta idea del Reich d'Alemanya, etcètera, etcètera. I França, que també anirà creixent, evolucionant, perdent, abriu territori, tornant a guanyar. Vull dir, bé, és això, no sé, saps? Sí. Hauríem tornat a tenir un control de la Mediterrània i això no s'ha donat. Per tant, la història no és cíclica. No ho és. Vale. Encara que ens ho sembli, eh? Ja. I també ara has estat parlant de la relació aquesta que té la història, per exemple, amb l'antropologia o amb la filosofia. I com es podria... O sigui, quina és la relació que estableix la història amb altres ciències socials? Perquè has parlat de l'ús social que se li dona, que és com el bàsic, el principal. Dos coses. Primer, quan parlo d'ús social de la història, parlo de divulgar la història i que la societat conegui la història. Això, quan parlem d'ús social, és què podem fer les historiadores, val? Per ajudar a la societat que ens envolta, la societat que tenim i amb la qual interactuem, amb la qual visquem. Val? Igual que jo que sé, els metges ajuden curant la gent, els farmacèutics dispensen medicaments, els veterinaris cuidant els animals, no? Sonen els animals, té una contribució, no? L'enginyer ajudant a construir cases, el mecànic a fer això, no? Vull dir, tenen... Però és que n'hi ha, o sigui, la història s'ha considerat com totes les humanitats, ens passa a totes les humanitats, història, filòlegs, filòsofs, com saber inútil. Però és que és l'utilitat de l'inútil. L'inútil és útil, vull dir, encara que és contradictori, val? Per això jo recomano un llibre que és de... Oi, ara no me'n recordo el nom. De... Jordà, no me'n recordo. Es diu La utilitat de l'inútil. Està l'editorial Alcantilado, que és d'un humanista italià que parla d'això, la crisi de les humanitats que visquem avui en dia. I té un ús social. Té un ús social important perquè coneixent la història podem entendre, no sé on venim, i evitar certes actituds, perquè tenir memòria és molt important. Si tinguérem una memòria de debò, Vox probablement no haguera tret 52 diputats, haguera tret algú més. Haguem tingut una cultura antifeixista més duradera, més llarga durada. És això. Ara, les relacions amb altres ciències. És que ens han fet creure que història, filosofia, filologia, ciències polítiques, l'antropologia, l'arqueologia estan separades, però és que es veuen unes de les altres. Simplement, sí, ens diu el Julià que ens està veient, Nuci Ordine, és l'autor d'Utilitat de lo Inútil, el llibre que he esmentat. Evidentment, ens complementem, són sabers que es complementen, perquè jo tinc una mancança de poder fer servir temes d'arqueologia perquè no he fet amb el grau d'història. Però és que jo a vegades toco conceptes filosòfics com llibertat, com la pròpia concepció de l'individu. Tot això. Ahir parlàvem a l'Odissea de la Història abans d'ahir sobre drets humans i estàvem dos historiadors parlant. Estàvem jo i el Julià, que ens està veient avui. Però estàvem tocant molts termes que s'acosten a ells de debò des de la filosofia. Llavors també hem de tindre una formació filosòfica,
Però també ens ajudem de filòsofs que ens ajuden, no, a fer el que és la història del pensament. Es fa des de gent que ha estudiat història i gent que estudia filosofia. La filologia el mateix. Vull dir, nosaltres, si jo vull fer un estudi del segle d'or de la literatura espanyola, entro en el context polític, però també hi ha un context literari, de com es construeix el discurs, com s'escriu. És evident que són, és complementar-nos. I hem de trobar que sembla que els últims anys l'acadèmia s'ha anat encapsulant, no, els historiadors per aquí i dins de la història, ja no te conto, perquè estan els de contemporani, els de modern, els d'antigua, els de medieval, val? Però separats de la filologia, de l'antropologia, de l'arqueologia. I al final avui la gent que ja comencem a operar una mica fora de l'acadèmia estem fent espais de trobada. Val? Perquè al final és evident que han d'haver-hi espais de trobada. Vale. I després, li han fet hi ha una entrevista recent a Pierre Nora, es diu així, un historiador, no? Francès, i li fan unes quantes preguntes personals i entre elles hi ha una que m'ha semblat interessant, que és si realment el perill de ser historiador és arribar a confondre la història amb la memòria. I és una pregunta que et volia fer a tu personalment com a historiador. És evident que història i memòria es confonen molt sovint. Vull dir, la memòria és complicada perquè la memòria és sesgada. La memòria, recordem només el que volem recordar, vull dir, és evident, no? I trastoquem els nostres records. La memòria és allò que recorda una societat actual, però una societat actual no recorda allò que va fer en l'edat mitjana. Allò ho recorda la història. Però la memòria és una part. El problema és que la memòria és una part de la història. No es pot pujar a la categoria d'història. Evidentment per això, perquè la història, evidentment, es pot falsejar en un bon sentit. És a dir, teories que se creien, no?, sobre estudis del passat, que ara amb nova documentació, amb una nova perspectiva, amb unes noves hipòtesis de gent que arriba de nou, no?, s'hi pot capgirar i es pot ampliar el coneixement. Falsejar vol dir que allò que havíem fet no està mal, però ara ampliem. La memòria no, vull dir, la memòria no opera en aquest sentit. Si la memòria és això, és una part de la història. Està molt bé quan tu fas estudis de transició en l'actualitat, perquè o fa uns anys, que sobretot en els 70, els 80, que es van fer estudis per recuperar dins els 90, no?, la memòria de diverses persones que havien participat a la Guerra Civil, etc etc, o gent que havia participat a la Segona Guerra Mundial, o com havia viscut aquesta Segona Guerra Mundial, i això s'incorporava a treballs més històrics. Jo vull posar un exemple molt senzill. N'hi ha un treball sobre la gent, si n'hi ha algú de Sabadell que ens veu en algun moment i li interessa una mica d'història de Sabadell, el llibre no sé si ha sortit, però n'hi ha una tesi doctoral d'Angelina Puig que és sobre la construcció i la creació del barri de Torre Romeu. Val? Sabeu, no sé si sabeu localitzar Sabadell. Està el barri de Torre Romeu, està a l'altra banda del riu Ripoll, en una part alta. ¿Vale? Aquest barri de Torre Romeu es va fer sobretot als anys 60 i 70, sobretot, tal qual el coneixem avui. ¿Vale? Malgrat que allà en la part alta n'hi havia alguna masia, n'hi havia terrenys que eren d'índole agrícola. ¿Vale? La gent que va pujar a viure allà era gent que en els 40 i en els 50, però sobretot els 40, havien migrat d'altres parts de l'estat espanyol cap a aquesta zona de Barcelona en busca busca de feina, fugir de la repressió i que t'afusellessin perquè durant la República havies militat en la UGT, en el PSOE, en la CNT, o simplement hagués sigut regidor en el teu municipi per Izquierda Republicana, vull dir. Evidentment, aquesta gent fugeix buscant l'anonimat i arriben aquí. Però, clar, moltes vegades no es contracten en joc i han de viure en algun joc. I els joguers o no n'hi ha, ni els pocs que n'hi ha són excessivament cars. I aniran a viure en barraques i coves allà en el riu Ripoll. Val? Llavors, per estudiar una mica aquest procés, en la tesi de l'Angelina Puig és de l'any 94, ella el que es dedica una part és a fer entrevistes a aquella gent del barri de Torre Romeu que havia viscut allà. Però és que molta d'aquesta gent, no li, o sigui, per molt que li pregunti, no li, encara que li pregunti directament, cap d'aquestes persones li admetrà que haguera viscut en una cova, en una barraca, per una qüestió de dignitat, de vergonya i dignitat. Val? Perquè no és digne viure en una cova o viure en una barraca. Saps? No ho és per cap ésser humà. Tots tenim dret a una vivenda digna. Llavors, anys després, quan tu has aconseguit tindre la teva vivenda, no?
el teu servei de llum, d'aigua, de gas, amb un llit en condicions, no passa, doncs no passes fred en hivern o ni calor en estiu, etcètera, etcètera, val? No n'hi ha... Està bé la casa, val? Sí. Això, clar, costa molt acceptar que... N'hi ha gent que li costa molt acceptar que jo vinc d'allà, val? Perquè ara estic millor, perquè jo, que sóc la persona que estic aquí ara, puc considerar, jo no ho faig, però aquesta gent pot considerar perfectament que viure en aquestes condicions o només ho fan els pobres, els indigents i probablement els immigrants. Però no es poden, no es volen considerar ni immigrants ni pobres. Som humils, però no som pobres, perquè ni existeix la porofòbia i és molt forta en aquest món, val? I menys un indigent, val? Perquè hi ha aquesta concepció d'aquest món. I això és desvetlla, evidentment, com ho fa, com aquesta memòria, val? Omiteix coses. Com omiteix coses? Però és memòria, perquè és la memòria d'aquesta gent sobre una època, en els 140-50, quan van emigrar aquí. Val? Igual que també molts omitien les raons de la seva migració. No, és que tenia un primo aquí i venia per treball. Quan investigaves una mica en arxius sobre aquestes, sobre 3, 4, 5 noms, cognoms, te trobaves de que, bueno, és que sortia aquesta gent havia estat militant a la UGT, havia estat militant a la CNT, saps? En Andalusia, Extremadura, en Castella, saps? En algun lloc d'aquests. I havien fugit, evidentment, perquè si es quedaven allà els falangistes i els feixistes, i la gent partida de la dictadura els anava a se'ls portaria per davant. Vale. Pues sí. I tu creus que en algun moment has pogut arribar a qüestionar-te sobre haver confós aquests termes? Com a estudiant? Sí, evidentment. Sí, evidentment, però ve del propi procés d'aprenentatge de les historiadores. Vull dir, totes ens arribem a fer aquesta confusió, val? A historiar la dictadura, historiar la guerra civil, historiar la mateixa restauració, mal dita des del meu punt de vista i sempre ho apunto, val? Dita transició, és evident que té un atractiu brutal i molta gent que estudia en història, una de les primeres coses que tu que a mi que ens interessa és aquesta, val? No és... Te pot interessar l'imperi romà, te pot interessar, però sempre és Segona Guerra Mundial, feixisme, sobretot la gent que som antifeixistes i ens dediquem a la història, sempre tirem per allà, saps? Suposo que això. És evident que confonem història i memòria, perquè nosaltres moltes vegades bevem de la memòria de quan comencem a formar-nos com a historiadores, d'aquesta memòria col·lectiva sobre el feixisme, sobre la dictadura, sobre el franquisme, no? Sobre la persecució, i gent que ja venim d'una adolescència de militància antifeixista, per una banda, i venim de famílies que són ben bé progressistes o d'esquerres, no? Doncs ens fan una mica, quan ens acostem, confondre aquesta memòria. I a l'inrevés també, vull dir, n'hi ha un sesgo ideològic que ens obliga inicialment a confondre memòria i història. Evidentment, segons te vas formant, vas madurant i te vas formant i creixent com a historiadora, al final és evident que el sesgo ideològic, tot i que ho dic, som esclaus del nostre temps i el que passa a la nostra societat ens afecta i ens creem una opinió sobre el que succeeix i uns postulats ideològics sobre el que succeeix, sabem que quan ens hem d'acostar i ens acostem a la història, i quan ens acostem a la història de debò, ho fem des d'un plànol evitant barrejar història i ideologia, val? Sense abandonar, evidentment, però no. Ser objectius al 100%, però intentem ser... No és qüestió de ser objectiu o no ser-ho, sinó ser rigorós. I quan ets rigorós, és evident que fins i tot et trobes coses que contradiuen la teva ideologia. No pot no tocar-la ni un àpice, val? Però sí que a vegades és com un bé, doncs això que ens han dit d'aquesta forma no és tan així, saps? O no és de tal altra forma, perquè n'hi ha uns fets que l'envolten, n'hi ha unes realitats del passat que l'envolten i, evidentment, ens van canviar. Vale. I, bueno, ara ja queden, veig que 4 minuts. Et volia preguntar sobre el tema de llegendes i tal, que ho hem tractat molt aquestes últimes setmanes. Pot ser que la història, o sigui, que les llegendes hi hagi part verídica de la història? O és tot mite imaginat? Home, anem per parts. Llegenda i mite és una cosa. Vull dir, les mentides i les fal·làcies són uns altres. Vull dir,
Si te vols referir al concepte de llegenda i de mite, les llegendes, famoses, les històries de poble, que sempre s'han explicat, vull dir, això té, probablement, i sempre es demostra que n'hi ha un fet real al darrere, vull dir, la Bíblia mateixa té, i crec que Isaac Asimov, per mi, fa un gran estudi amb la guia de la Bíblia, no? On intenta explicar de que, bueno, l'existència del rei David, tot i que després, tot tal qual ens ho explica en la Bíblia, evidentment, està tot decorat i ho escriu gent que va viure 200 anys després que ell, en aquest sentit, però rebutre censurals. I és probable que existeixi un rei. És probable que sobre aquesta llegenda, sobre aquest poble, existira alguns fets que es van desenvolupar en la història. El que passa que la transmissió oral d'aquests fets, i parlo de llegendes, el mite és una altra cosa, el mite té una part, bueno, les llegendes no tenen tant, el mite té una part de moralitzant important, val? Té una part d'aprenentatge moral per a la societat, val? Tots els mites grecs ho tenen, val? I després parlem del pas del mito al logos, no? Com canvia això, però els mites ho tenen. Les llegendes en part també, però sí que es fonamenten sobre algun fet que va succeir en el passat, no coneixen perquè potser no el tenim documentat, després es documenta, val? I s'ha anat fent bola perquè, sobretot, aplica molt que les llegendes i els mites tenen una preponderància de transmissió oral. I jo te puc explicar a tu una història i quan tu l'expliques a altra persona no li explicaràs igual que t'he explicat jo. Perquè n'hi haurà coses que omiteixis i com n'hi haurà coses que no te'n recordaràs, t'intentaràs prenent els buits amb coses que t'inventis tu. Llavors, imagina't al final on arribem, no? Llavors, la part d'oralitat, que diem moltes vegades història oral, és important, i en quant a tot el tema de mites i llegendes, és evident que sí que poden tenir en el passat algun fet, però clar, és un fet que va succeir X, aquesta història d'aquest fet s'ha anat explicant, però s'ha anat adornant per fer-la més, que sigui més maca, que fer diferents raons, intentar aplicar una part ètica i alliçonadora, no, aquest fet. Llavors ve una mica per aquí la cosa. Ve una mica per aquí. Llavors seria això, no? Tot el tema de la frontera de les llegendes. Però les llegendes són interessants perquè, vulguem o no, ens demostren, no? I ens expliquen una mica de la història, de les qüestions de la història. I ara ja per acabar, bueno, queden 2 minuts, però si vols recomanar algun llibre de la història que creguis interessant. Avui he fet un tuit que recomanava un llibre, El formatge i els cucs, de Carlo Ginzburg, val? És a dir, El formatge i els cucs, la cosmologia d'un moliner del segle XVI. Això és microhistòria, que és una forma d'acostar-se i estudiar la història, d'acord? Encapçalada per... acabo de dir-te, per Ginzburg i Levi, Giovanni Levi, no Primo Levi, aquest és un altre que vindria uns anys abans. I bé, l'altre, Levi fa un llibre que no me'n recordo, també és l'única història, no me'n recordo ara, intentaré passar-vos el títol perquè mai no me'n recordo, però si busqueu el Giovanni Levi, L-E-V-I, al web us surt el llibre aquest. Són llibres per començar a cursar-se la història perquè impacten molt el concepte aquest de com estudiant. Però bé, n'hi ha milers de llibres. Un que recomano, demà és Sant Jordi, ja que demà és Sant Jordi, recomano que el tinc aquí, el de Seu d'Història contra Catalunya, d'un editorial de Vicent Baidal. N'hi ha els llibres d'història de Catalunya de Ferran Soldevila, llibres d'Eric Hobsbawm, altament recomanable per acostar-se a la història, que és un historiador britànic que ha tractat tota la seva sobre història contemporània del segle XIX i segle XX, o Nacions i nacionalismes de 1780. Hi ha diferents temàtiques que tracta. I bé, com a llibres que recomano. Vale, doncs fins aquí. A veure ara què ens porta l'Helena. Sí, a les 5 estarà amb nosaltres, aquí també, amb ella i el Víctor. Però res, ens acomiadem fins divendres. Que vagi bé, gent. Bé, jo a les 6 estic en l'Odissea, avui amb Guinea Equatorial. Parlem de la Guinea Espanyola a la Guinea Equatorial. Estarà molt bé. Molt bé. Així que... És després. Apa. Adéu. Adéu.